La cort de França cap allà l'any 1700 el baró de Videt, conegut pels seus invents. El baró feia molts dies que tenia posat l'ull en trobar el sistema pràctic per posar el cul en remull. Passejant-se per Versalles va trobar la inspiració. Mira d'un pateix posant el cul a un sortidor i va exclamar l'estranger: Eureka, ja l'he trobat! Se joli rajoliner, si a les dos que tonifique, si la pica en una pic, mantindrà les pompis net. Al disseny de l'artefacte i el baró molt oportú li va prendre les medides a Madame de Pompadour. Després tota la noblesa i es rentava en aquell plat. L'aparell feia tal neteja que va quedar homologat. I envejós el populatxo també volia l'invent. Per poder-se netejar sentats còmodament, s'ajuntaren en quadrilla i van prendre la Bastilla. Què és que és el merder? Preguntaven la noblesa. La revolució francesa és que algú sabe pensar. La Comuna de París va instaurar-lo per decret, per això sempre van junts la Comuna i el Videt. I així gràcies al Danton, al Marià de Robespierre, totes les dames de França se renten la pomme de terre. I el baró amb aquest invent es va fer tan important com el conde de Foix Gras o el marquès de Croissant. I així va passar la història, el Videt cap a la glòria. I és que és tan refrescant